barca. Hem tingut molt de fred. I la barca s'ha mogut una mica, però ja us explicaré més coses. Durant tot aquest any, els reis us han vigilat. Tot l'any, no només les setmanes antes de que arribin. I estan molt contents, perquè heu tret alguns molt bones notes. Perquè aneu a música, perquè aneu a fer teatre, perquè aneu a fer futbol, tennis, bàsquet, atletisme, natació, de tot. Però els agradaria que anéssiu un poc més a les biblioteques, que no hi aneu gaire, i són molt importants. Queda clar? Feliz año 2014. Este año tengo un niño que me ha escrito una carta para poder compartir con todos vosotros. Y dice así: querido rey Melchor, este año no he pedido ningún regalo. Este año he querido pedirle si usted es posible que haga realidad mis sueños. Llevo 9 años esperando bañarme en la piscina del pueblo. Con Juan, con Marga, con Mateo, con Fernando, con Katy, con Antonia, con Pedro, con Sebastián, con Karma, con Pera y con Rafa. Señores del pueblo, por favor, es pasiva, es pasiva, es pasiva. ¡Eso, niño! ¡Eso, señores! ¡Confío aquí! ¡Llegar, tocar a tierra! ¡Melchor! ¡Señor Artesar! ¡Y yo! ¡Contentos, pero muy cansadas! ¡Cansados! ¡Largo viaje! ¡Mucha arena de desierto! ¡Mucho mar! Vaya para acá, pero muchos regalos. Pero yo este año no muy contento. Yo muchos niños de la escuela fatal. Mucho, mucho carbón. Y yo practicar español para poder hacer una lista de niños de carbón. Yo aquí.
Lo més complicat d'entendre segur que ha estat el relaxing café en café con leche. Que això és molt complicat d'entendre. No ho puc ni traduir. El rei ha dit que està molt content d'estar aquí, que el viatge d'aquest any ha estat complicat perquè el rei Melcior s'ha marejat com mai. No podíem arribar, mos hem hagut d'aturar. Ella, rojat, hem partit, mos hem aturat. Ella, rojat, mos hem partit, mos hem aturat. I ella, roja. Però ara ja està molt bé. No, no li ha anat bé ni una pastilla d'aquestes del mareig. Ni això, ho ha tret tot, tot. Vos ha desitjat a tots salut, molt d'anys, dos més, i que puguem estar l'any que ve i s'altre aquí amb altres!